El ple del mes de maig va rebutjar la modificació del reglament de la zona blava i una modificació de pressupost de 200.000 euros per adquirir 28 parquímetres nous per millorar el servei en una escena que es repeteix. Els informes desfavorables de Secretaria i Intervenció que alerten de repercussions jurídiques greus en cas d'aprovar-se. Des del govern es reconeixia la controvèrsia sorgida pels expedients entre els serveis tècnics municipals i les habilitades nacionals sobre la naturalesa del servei, marcant la línia entre una gestió de servei públic i una prestació de servei públic que hauria de permetre aprovar els punts sense problemes. Un cop vistos els informes que es van signar per part de Secretaria i d'Intervenció, hi ha un altre informe dels serveis jurídics d'aquesta casa i del servei de la secció administrativa de Seguretat Ciutadana, Protecció Civil i Mobilitat, que incideix en que la regulació de l'estacionament en zones de control horari no esdevé un servei públic. No estem parlant d'una gestió de servei públic, sinó que s'està parlant d'una prestació de serveis, d'una prestació que el que fa és ajudar l'Ajuntament a desenvolupar aquesta tasca, però no d'una gestió de servei públic. Per al grup socialista, tornar a portar a plenari punts amb informes desfavorables són la mostra del desastre permanent en què s'ha instal·lat l'Ajuntament i un exemple de mala praxis administrativa. Este expediente es un desastre de lo que es el ayuntamiento y en lo que han convertido este ayuntamiento. Se lo digo así de claro, señor alcalde. Usted ha convertido este ayuntamiento en un desastre, en un ejemplo de mala praxis administrativa. Esquerra Republicana va acusar el govern de treballar malament els expedients, de manera que tot ho acaba pagant la ciutadania. Efectivament, és un tema aquest preocupant, el dels parquímetres, i els ciutadans, els comerciants necessiten una resposta i el que es mereixen és un bon expedient. No es mereixen aquest expedient. No només nosaltres, els 25 regidors, sinó els ciutadans es mereixen un altre expedient. Ciutadans va demanar un esforç més gran al govern per treballar conjuntament amb les habilitades per arribar al ple amb expedients favorables. Creemos que hay espacio para que se acerquen posturas entre el Gobierno municipal y algunas de las exigencias que propone aquí la secretaria y creemos que se tiene que hacer un esfuerzo mayor para evitar esta situación que ya ha dicho la señora Encarna de que vengan puntos con informes desfavorables. Nosotros entendiendo que este reglamento se tiene que modificar, pero seguramente no es tan urgente como el punto siguiente de los parquímetros, sino que hay espacio para acercar posturas y que cumpla mejor pues, todos los requisitos, lo que haremos será votar en contra del presente punto. El Partit Popular també es va sumar al cor de veus que va criticar que es portin a ple punts amb expedients desfavorables que fan impossible la seva aprovació. Otra vez expedientes desfavorables, no voy a entrar dentro del contenido. Yo creo que lo que ustedes tendrían que hacer es que cuando están estos informes desfavorables por parte de Intervención y por parte de Secretaría ya es ni presentarlos. Ya no nos tendrían ni que presentar estos expedientes e intentar buscar una solución para que los expedientes vengan lo más limpios. Pero porque es la tónica general de este mandato de que tenemos informes desfavorables, pues ustedes siguen. El PDeCAT va insistir en la necessitat de modificar el reglament de zona blava i renovar els parquímetres, per la qual cosa cal un acord de ple que aprovi el canvi de model de gestió d'indirecte a directe. Segons l'informe d'intervenció, aquest centra el desacord en què cal un acord de ple per modificar la gestió indirecta a gestió directa del servei. També no consta l'informe sobre la subrogació dels empleats i el 21 del 7 s'aprova per Junta de Govern l'encomana a Cerdanyola Promocions del servei de zona blava que l'interventora diu que no és vàlid. Sol·licitem al govern que tan aviat com sigui possible ens porti que en aquest plenari la proposta de gestió directa de la zona blava, que és el que demana tant Secretaria com Intervenció. Iniciativa Esquerra Unida lamentava la dinàmica d'informes desfavorables que acaben frenant l'aplicació de mesures que tothom considera necessàries. Ja passa molt sovint en aquest ple doncs, que diferents punts que tenen diferents interpretacions entre els tècnics de la casa jurídicament i a nivell d'habilitació nacional, doncs hi ha una diferència de criteri, una diferència de plantejament i unes conseqüències del qual porten els punts.
El ple va aprovar per unanimitat l'adhesió a l'Aliança Educació 360, Educació a temps complet, per fer realitat els objectius d'equitat, inclusió, convivència i solidaritat. També es van aprovar per unanimitat les mocions a la Junta de Portaveus per la protecció dels defensors dels drets humans a Colòmbia, per afavorir els espais d'ombra a les places i llocs d'esbarjo del municipi i per posar el nom de Maria Carme Escudé Balasc, cofundadora de l'associació La Tortuga, a una plaça de la ciutat.